Tenim un model urbà que continua prioritzant el tràfic, no?, i la mobilitat en vehicle privat, i això fa que en les últimes dècades els nens i nenes, almenys els de la meva generació i d'abans, no?, que acostumàvem a apropar-nos a anar a l'escola caminant o jugant al carrer, s'hagin reduït. I això ha portat a que els nens hagin perdut autonomia. I perdre autonomia també té un impacte en el seu desenvolupament com a persones, no? D'altra banda, el fet de que, com també hi ha molt de trànsit, els pares i mares senten una inseguretat en el fet de deixar, no?, aquesta autonomia, permetre aquesta autonomia i que els nens la desenvolupin. Més de la meitat dels contaminants que els nens i les nenes estan exposats en el seu dia a dia provenen del camí a l'escola. Que l'entorn escolar té com tres components, no?, com serien les condicions urbanístiques que s'han de millorar i que tenen a veure amb, per exemple, amb l'espai públic, no?, com són les voreres, quina amplada tenen, quins elements i quin mobiliari urbà hi ha, com és la vegetació, això seria una part. L'altra tindria a veure amb les condicions de seguretat, i aquestes estarien relacionades amb la densitat de trànsit i la velocitat del trànsit, no?, en aquell entorn, al voltant d'aquella escola i dels carrers que formen part del camí escolar, no només l'escola en si i els carrers al voltant, no? Quina és la vitalitat humana, és a dir, el flux peatonal, quantes persones estan caminant. Els nens i nenes i els joves són el motor de futur de la nostra societat i del nostre planeta. El repte és construir entorns escolars segurs i saludables.